Para d'habitatge, perquè tot i que el mercat immobiliari a les Illes és dels més cars d'Espanya, això no retura l'activitat. Marina Heredero. Ho hem vist aquesta mateixa setmana amb un increment de les operacions de compra-venda, de les quals ja hem parlat, i ara amb noves dades que evidencien que enguany s'estan concedint més préstecs hipotecaris que no l'any passat. I no només això, les entitats financeres estan deixant també més dobles. D'aquesta manera, durant els primers 5 mesos de l'any s'han firmat ja prop de 4.800 hipoteques. Hipoteques ens referim per a la compra d'un habitatge, una xifra que suposa un 15% més que l'any passat. Per altra banda, pel que fa a l'import mitjà, com dèiem, també creix i queda en aquests poc més de 270.000 euros. Aquest increment a la firma d'hipoteques té a veure també amb un altre factor, l'elevat preu del lloguer. De cada vegada més gent s'estima més pagar una quota hipotecària que no una de lloguer. A les Illes, 3 de cada 4 persones. El preu mitjà de compra del metre quadrat a les Balears és de quasi 5.000 euros, mentre que en el cas del lloguer se situa en els 20 euros. Això fa que per un mateix habitatge, si signàssim una hipoteca 30 anys de tipus fix, estaríem pagant quasi el mateix que del lloguer durant el mateix període de temps. És més econòmic endeutar-se a tipus fix, un 2,90, amb una casa mitjana dels preus elevadíssims que estem parlant, de 300, 400 i 500.000 euros, amb una hipoteca i comprar-la, que llogar. Així ho demostra també un estudi de Fotocasa, segons el qual un 73% dels balears pensen que els preus actuals del lloguer fan que compensi més pagar una hipoteca. Porque creíamos que compensaba más tener algo de propiedad. Más o menos, según cómo han ido los alquileres, al poco tiempo de comprar la cuota de la hipoteca se asimilava. I és el que recomanen els experts. Hem d'intentar arribar a la nostra jubilació amb una casa pagada. Un altre canvi de tendència en l'elevat hipotecari són les subrogacions d'hipoteques per millorar-ne les condicions. Durant el mes de maig, el 70% de les que s'assignaren a tot l'Estat ho feren a tipus fix i no variable. A llarg plaç, a 20 o 30 anys, si fem números, normalment és més barat la hipoteca tipus variable que la hipoteca tipus fixa. Però que aquesta tendència mitjana no lleva que pugui haver anys que l'Euribor estigui en el 5, nosaltres paguem un 6%, sumant-li aquest 1% de diferencial, i no puguem fer front a la hipoteca. Tot i aquesta tendència, els economistes recomanen estudiar cada cas individualment. Això sí, cal anar revisant les hipoteques que ofereixen els diferents bancs periòdicament.